Jornada decisiva per al Terrassa de cara a les seves aspiracions de play-off. Diumenge els seus rivals més directes s'enfronten entre ells, mentre que els de Miqui Carrillo reben el Gavà Olímpic amb l'obligació de guanyar per retallar les distàncies amb el quart classificat, l'Escó. L'equip agarenc juga a les 5 de la tarda i quan salti al terreny de joc ja sabrà què hauran fet els de la Ribera d'Ebre al camp del Rubí, partit que juga a les 12 del migdia. Una victòria dels vallesans, cinquens, amb un punt més que el Terrassa, congestionaria encara més la part alta de la classificació per a les properes 3 jornades. Carrillo, però, ha assenyalat que el seu equip ha de centrar-se només en el Gavà. Els del Baix Llobregat han jugat aquest dijous el partit corresponent a la 34a jornada davant la Rapitenca, en un enfrontament crucial dels dos equips per sortir de les places de descens. El partit ha estat molt equilibrat i quan semblava que s'arribaria al final amb un empat a un, Quilés ha donat la victòria al Gavà a l'últim minut. El triomf permet al conjunt d'Albert Poc abandonar momentàniament els llocs de descens, però la necessitat de sumar més punts encara hi és, d'aquí que el tècnic del Terrassa ja hagi advertit del perill d'aquest partit. Batanero serà l'única baixa en les files agarenques, ja que Carrillo recupera Carles Montoro baixa per sanció al camp del Sant Boià. El partit, que serà dirigit per Josep Subirats Matamoros, ha estat decretat com a jornada econòmica, per la qual cosa el soci haurà de pagar. El club, però, regalarà 2 entrades d'obsequi per a l'últim partit de Lliga a l'Olímpic, diumenge 4 de maig contra l'Europa.